Molt bona gent, aquí RockStar25 per NintendoHype.cat. Avui procedirem a l'unboxing de Thimbleweed Park per Nintendo Switch. A priori podeu veure que és una caixa que simula els jocs antics de LucasArts, o bueno, de PC en si, no? El PC 486 o de la Mega Commodore 2000, no? I de fet, si us en recordeu o si ho sabeu, els creadors de Thimbleweed Park són els creadors de Monkey Island, no? Entre ells, Ron Gilbert, que n'ha fet pues, Mario Mansion, Monkey Island, etc, etc, etc. Coses molt gracioses, com si heu vist el plàstic, porta el precinte de seguretat com feien els Yankees, no? Les caixes tenien un precinte d'originalitat, no? Que posa allà a l'esquerra, Original Sealed, Switch OS. En la caixa està feta amb cartroner, amb mate, i la veritat és que és molt bon material. Aquí veureu doncs, un diari que simula un paper de diari de veritat, macroporós, i sembla que estigui impresa en offset, no? Com es fa realitat als diaris. Està molt ben fet, molt ben parit. Aquí el segon que veurem és el mapa de Thimbleweed, que sembla aquell marcador de vostè està aquí, i està amb un paper estucat que està prou xulo. Això m'ha deixat amb el cul partit. És una guia telefònica amb tots els telèfons de la gent de Thimbleweed. No sé si té algun tipus d'importància a la història, però, vamos, brutal. Això també m'ha deixat amb el cul partit, no ho entès, suposo que té a veure amb la història. Són uns post-its de color gris. No d'actual size, ni puta idea. ThimbleCon 87, BM3 adhesius, 87 segurament, perquè em sembla que era l'any que estava basat la història. Següent, Digin. Aquí veureu el joc, que de diferència doncs, té el segell de Limited Run. Com que és Yankee, doncs també veureu que té la T aquella, no? I l'altre adhesiu que posa Abu. Procedirem a l'unboxing ara de la caixa normal de Thimbleweed, no? I com veureu, doncs està seriat, com tots els números de... com tots els jocs de... Limited Run, que distribueix Limited Run. I bé, la diferència és que, com veureu, doncs aquests nois són coneguts perquè es curren les edicions aquestes, són edicions curtes, amb 3.000 tirades d'unitats i tal, i s'acostumen a currar tant dintre com fora les edicions. A dintre ens podem trobar una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, que és un paper estucat, com els de la Mega Drive antic, doncs tenim un petit manual, no, que déu-n'hi-do que està prou currat. I també, doncs ara com veureu, podreu veure les targetes que ens regala Limited Run cada cop que agafem un joc d'ells i els punts per poder-los canviar. I bé, gent, doncs això és tot. Pau i amor. Adéu.